Bon dia, benvinguts a la Crítica Musical, un programa dedicat a parlar sobre els cantants del moment. Som el Marc Bertó, d'Esteve, l'Ismael El Yousfi, el Gerard Martínez Orkin i el Younes Esguino. Tots nosaltres som alumnes de segon de l'Institut Escola Piera. Per començar, parlarem amb el Gerard. Gerard, quin cantant creus que ho petarà aquest 2023? Jo crec que Black Marfield ho tornarà a petar aquest 2023, perquè és un artista que sempre ha triomfat al llarg de la seva carrera, tot i que ha tingut altibaixos, però sempre ha tornat a estar a dalt de tot. A mi, les cançons que més m'agraden de Black Marfield són Ellie i Activa. Són les cançons que van enllaçades amb una tiradera a la 22, un altre grup musical. I el gènere de música que fan els dos grups, tant el Black Marfield com la 22, és música forta o drip, es podria dir. I us recomano que l'escolteu. Això farem, Gerard. Tot seguit, el Younes ens presentarà un artista jove que, de mica en mica, es va fent el nom entre el panorama musical. Exacte, us presentaré en Benny Jr. És un artista emergent del panorama musical del trap. Al llarg dels 3 últims anys ha estat llançant uns singles amb què ha consolidat la seva fama, sobretot a nivell nacional. Benny Jr. és d'origen marroquí. És un altre artista de trap del barri de la Florida, Hospitalet de Llobregat. Juntament amb Morat, Yense King i Bato, formen el grup dels principals representants d'un so afrobeat que sorgeix i alça artistes molt joves, fins i tot adolescents, d'aquest barri d'Hospitalet. Actualment, Benny Jr. es troba de gira, recorrent molts punts de la geografia espanyola. A més, el recent anunci de diverses col·laboracions amb Morat ha causat una gran expectació. Doncs prenem nota, Younes. Gràcies. A continuació, l'Isma ens donarà tots els detalls d'una cançó que ens ha generat molta polèmica. No és així, Isma? En efecte, es tracta de la cançó de Bizarrap i Shakira. Ho ha patat a Twitter, TikTok, YouTube i fins i tot Facebook, que ningú l'utilitza. I les xarxes socials han anat plenes del tema de Bizarrap Season 53. La cançó també s'ha fet famosa pels memes de Gerard Piqué, Shakira i Clara Chia. Ara em fa por ficar-me al TikTok perquè no vull més stickers de Piqué amb un rellotge Casio o amb un Renault Twingo. Sabies que la relació entre Shakira i Piqué es va trencar perquè Shakira es va adonar que la mermelada s'havia acabat? Com que a Piqué no li agradava la mermelada, la cantant va deduir que havia estat Clara Chia qui se l'havia menjat. És clar que el tema de Shakira està dedicada a Gerard Piqué. Ha tret la cançó just quan es van divorciar i també ha utilitzat el seu nom a la cançó. Gràcies, Isma. Hem arribat al final del nostre programa. Esperem que us hagi passat una bona estona amb el Crítica Musical. Gràcies per escoltar-nos i fins aviat!